Això era un gegant que cap llevava d'haver l'ermita i la cabana. Per aquells turons hi havia poc xorrèstic i el pobre patia fam espesses vegades. Una vegada que feia 3 dies que no havia tastadet res, troba un nego que manava una pollina. Mira, fa 3 dies que he de girar ses barres en el vent. Jo no puc estar pos així. Me sap greu, però m'hauré de menjar aquesta pollina teva. Justiment ha de ser la meva pobra fieta. Bueno, per fer-vos el favor hi consent, però m'heu de fer un altre de favor vos. Quant? Ara mateix me sent a la pota en dreta de darrere un esterrany que me fa estar mal a pla ferm. Ara, a veure si el matreis, i llavors ja vos menjareu la meva fiona, que desig que vos faci bon profit. Aquí el gegant, tot amatent, s'acosta a Sego, li mira la pota en dreta de darrere per treure-li l'esterranc, i aleshores Sego li entaferra cosa, però ben a ferir. Què me'n direu? Ell li aplegà tan bé la cara en el gegant que li senyà la ferradura i el tirà d'esquena en terra tan llarg com era. I Sego, ja ho crec, fugí de 4 i la pollineta darrere, i al punt no en veren la pols ni d'una ni de l'altra. El gegant romangué una bona estona de sobines, mig estormeat, fins que s'arribà a aixecar així com pogué. I caminant a la fotranca prenda d'allà a veure si trobaria per omplir-se els gavatx a part o banda. Caminaràs, troba una trutja que manava 9 o 10 porcellins que li corrien darrere tots fent. Uei, com ara trutja, aquí on me veus tastaneig de rusca que duc i estic redecansat de girar ses barres en el vent. M'hauré de menjar tots aquests porcellins i no crec que em bastin per enredonir-me. La trutja, com sentir aquestes comendacions, li vengué ben de nou, com podeu pensar. I tot d'una tingué una idea per desfer-se d'aquell trumfos. I va dir... Escoltau, aquests porcellins, com veig vos mateix, van massa bruts per menjar-los. Vos ompliríeu la boca de terra i perillaria dur-vos un mal resultat. Per això anem en aquesta bassa que hi ha aquí prop. Us farem nedar, se faran nets com una plata, i llavors ja els vos menjareu. En el gegant li semblà molt bona la idea, aquella proposta de la trutja. Se'n van en aquella bassa, els porcellins s'hi tiren de dins i ja són partits, neda qui neda. La trutja, en lloc de mirar-se els porcellins, tenia la vista damunt el gegant. I com el me veu descuidat, s'hi arramba i li entaferra estenellada sols de la cama en dreta. Ai, ai! El gegant s'hi va dur les 2 mans i s'hagué de seure del mal que li feia. La trutja, tot d'una pega grunyit, fent senya els porcellins de que la seguissin i parteix corrents de d'allà, i al punt no en veren la pols ni d'ella ni dels porcellins. El gegant, així com pogué, s'aixecà i ja fa un partit, coixeu, mira qui mira dreta i esquerra, a veure si finaria res que fos de menjar, per abordar-s'hi, per espassar-se aquella fam rabiosa que el patxucava a les totes. Caminaràs, troba dins una cloa 4 xots, plens de delit, que feien com que sucar-se de jocs que tenien. Hola, compares xots, de bon toc seré arribat. Tenc una fam que mal se'm pes. 3 dies que no va passar res pel meu senyor. I què vol dir amb això vos ara? Què vull dir? Que m'hauré de menjar un de vosaltres 4? Els 4 s'adonaren ullada i s'entengueren tot d'una per fer-li la gamana, i un dels xots digué: Res, vos posau al mig d'aquesta cloua. Nosaltres mos n'anirem una a cada cornaló. Mos donau els sus i partint tot 4 a vos. I el darrer que arribarà el vos menjau, i bon profit vos faci. M'agrada la idea que heu tinguda, i ja podeu partir amb volar. Aquells 4 balitres se'n van en 4 bots, cadascú a un cornaló de la clova. Com hi foren, el gegant dona el sus,
Parteixen tots quatre cap en el gegant i arriben tots a la una. Li enverguen sucada tots quatre tan forta que el tiren en terra tan llarg com era. I en sa mateixa seguida tots giren en coi que metes me valguen de d'allà, tant com en podien treure. I al punt no en veren la pols. El gegant s'arribà a aixecar tot copetjat. Va seure una bona estona gemegant a la carrera. Ai, ai. Fins que s'arribà a aixecar i se n'anà coixeu i renquetja que renquetja. Com el sol va ser post, que se fosca se'n venia, troba un pastor que feia la torniola darrere les ovelles que encara pasturaven. Se n'hi va tot dret i ja les comès dient: Uep, tu, t'hauré de menjar, perquè no hi veig de fam i no he trobat un salabre de res enlloc i ja és ben hora de pegar un roig. I ara, on ve això en aquestes hores? Seis i en parlarem una estona de prop. El gegant s'asseu, perquè quasi no se comptava en tantes topades com havia tingudes en tot lo sant dia. I en el pastor, cop en sec, li veu una idea de primera per llevar-se els mals averanys que el gegant li feia. I se posa a dir-li: Veus, ben mirat, no vos convé gota menjar-me a mi tan vell i tan magre com som. Això és que la vista ja vos deu mancar a l'hora d'ara que el sol ja és enramat i la fosca s'entrega a manades fetes. Vos convendria més abordar-vos una grandiosa fogassa que tenc aquí baix. I a on és ella? En a mi ara mateix? Parteixen, el pastor davant i el gegant seguint-lo així com podia. Troben un pou i el pastor diu: Aquí dins aquest pou la guard perquè no l'en facin salvatge. El pastor s'arramba en el coll del pou i diu al gegant: Arrambau-vos i la veureu. Sabeu que ho és de grossa. Aquell vespre justament era esplè. La lluna se reflectia dins l'aigua del pou. El gegant guaita dins el pou, veu aquell reflectiment de la lluna damunt l'aigua i s'ho va creure el bàmbol que era la fogassa de formatge del pastor. I li entraren unes ganes rabioses de donar-li clau en aquella fogassa més que de pressa. I com ho he de fer per treure-la? Oh, vos mateix poseu-vos dins el poal i jo vos amollaré. L'agafau, vos torn pujar i la vos empassolareu en tot el vostre espai. M'agrada la idea. Se posa el gegant tot generós dins el poal, el pastor comença a mullar-lo dins el pou, i com el va tenir una vintena de pams endins, el pastor molla la corda i el gegantot per avall cap a l'aigua, i pataplum, ell pega ben emplomat, i manotades i més manotades, i es trebada bé i es trebada va. El beneit no sabia nedar, i al punt s'afonà de tot i mort. I ja no en cantaren pus galls ni gallines d'aquell bàmbol de gegant. El pastor replega ses ovelles i cap a ses cases manca gent. I jo me'n vaig venir amb un capellet de vidre i els al·lòs pel camí, maquets i no me'n deixaren bocí.